Precisament un dels temes que es va tocar quan li vam enviar les preguntes que utilitzaríem de base és la Simona Rabec, que veu és eslovena, però fa molts anys que està amb nosaltres i es mou tant amb el terreny de la traducció com amb els articles, també té alguns llibres publicats. Precisament tocaves tot aquest tema de la relació entre productor-consumidor, tot aquest binomi mercantil amb els receptors. T'importaria continuar a partir de la... Sí, gràcies. Gràcies de convidar-me, de poder estar aquí. Jo, d'entrada, voldria centrar-me en la qüestió... Sí? Vale. Més a prop. Vale, això. Sí. Doncs voldria continuar una mica aquesta discussió. És veritat que la cultura l'hem reduït una mica en aquest binomi mercantil de productor-consumidor i ens oblidem sempre que, a més d'això, també estem produint una altra cosa que és el llegat, que és la manera com tot això s'està transmetent a altres generacions durant el temps i tot això. Però potser aquesta qüestió la faria en la segona ronda i ara em voldria centrar en una cosa que potser m'afecta una mica més de prop, que és la qüestió de traducció literària i la seva importància. Perquè jo diria que a partir de la caiguda del mur de Berlín, sobretot, quan Europa s'obre i quan de cop tots descobrim que allà a l'altra banda hi ha hagut una altra Europa i unes altres cultures que entren, es produeix un gir en les polítiques realment públiques molt important, el que jo qualificaria una mica com el desenvolupament d'una mena de diplomàcia cultural. És a dir, es descobreix que la cultura també pot servir a fora com una eina per reafirmar la pròpia identitat, per fer-se reconeixible, per fer-se visible en l'espai internacional, global, mundial, com vulgueu. Però això té, en l'àmbit de la traducció literària, unes conseqüències, de fet, bastant nefastes. I és que tot el protagonisme es dona a l'exportació. És a dir, tots els governs de tota Europa estan molt disposats a pagar el que sigui perquè els seus autors siguin traduïts a altres idiomes, perquè aquesta és aquella manera que és a casa políticament molt rendible, és a dir, ara ens coneixen, ara ens llegiran a Nova York, a Berlín, el que sigui. És a dir, que l'escenari internacional s'ha convertit en una mena de, ara exagero, de circ en el qual tothom diu, crida, jo vull que em coneguin, escolteu-me, jo tinc que explicar aquesta història, però no hi ha ningú que es pregunti què sé jo de tu, què vull saber jo de tu, és a dir, de quina manera vull conèixer la teva cultura. I això ha fet que dins d'un espai públic de mitjans, més que no pas les polítiques institucionals, la importància de la traducció a la nostra llengua, la importació d'altres literatures sigui relegada, oblidada, com si no fos l'interès per cultures foranes fos completament desaparegut, o si més no, aquell interès de prop, de realment conèixer-ho. I això en el cas de Catalunya em sembla que és especialment problemàtic, perquè llavors admetim que no importa gaire en quina llengua llegim els autors que ens interessen, és a dir, que automàticament deixem pas que si un llibre és traduït a l'espanyol ja ens és accessible i no ens adonem de fet quines conseqüències té el fet que ja no traduïm, ja no tenim les nostres expressions per l'eslang americà o per traduir un hexàmetre, és a dir, no tenim poetes o autors que treballin, com es diu això, en aquesta llengua. I l'altra conseqüència és, evidentment, directament sobre literatura catalana, perquè els autors que escriuen en català es senten desvinculats d'aquesta necessitat de formar part d'una comunitat més ampla, d'una comunitat internacional, en el qual el diàleg sempre ha d'anar amb les dues bandes. És a dir, tots els autors catalans que han tingut un cert èxit en els últims anys, de fet, són autors que són enormement llegits,
que tenen, que coneixen el que hi ha fora, perquè el que no pots vendre és una literatura que s'ha escrit a casa, que no sap què hi ha a fora. Així que em sembla que aquest desequilibri entre l'atenció que els mitjans o la política o fins i tot els diners es destinen a exportar, hauríem també de tornar potser en aquells primers anys de democràcia en el qual es feien les col·leccions de millors obres, obres filosòfiques que no teníem i tot això. És a dir, tot això, el món està produint sempre noves coses i això també cal mantenir-lo. Curiosament són col·leccions totalment deixades, que algunes petites editorials intenten recuperar dels catàlegs de 62 i tot això perquè... Sí, doncs m'aturo aquí per deixar... Te sembla, Serés, continuar? Sí. El nostre representant així, entre cometes, de literatura, sabeu que és de Saidí, de l'any 72. Molt bé. Quan un parla, el mateix que li passa a l'Albert o a la Simona, d'aquests temes tan genèrics, suposo que parla per un mateix i parla una mica en representació del sector, però aquest sector és la part que ell coneix, per tant, jo parlaré d'alguns problemes, allò que t'hi has trobat de manera més o menys personal, que no són tants problemes com a experiències que poden anar sent solventades i que poden descriure altres situacions que són més complexes. Sobre el sector editorial, no sé ben bé què dir-ne, no pas perquè no tingui una experiència de 10 anys i no l'hagi vist des del començament i fins al final, sinó perquè és un sector que està canviant tan de pressa que jo dubto que el que diguem avui sigui vàlid per d'aquí 2 o 3 anys. La concentració de les editorials a casa nostra, el sistema de premis que s'està veient que està totalment caducat, és a dir, el pacte del premi gros abans de publicar-lo amb el manuscrit corregit, etc., allò de donar els calés perquè ja es faci un Sant Jordi o perquè es faci un Sant Joan o perquè es faci tot això ja està vist que té un recorregut molt curt. És a dir, les trames, els continguts, els mainstreams que tenim dins del sector editorial tenen una curta volada i per tant no podem descriure, penso, quins seran els comportaments de tot aquest sector en els propers 5 anys, encara menys si tenim en compte la crisi econòmica i si tenim en compte molts més factors de cultures que estan creixent en aquest país ara mateix i que pressionen fort a Europa. És a dir, per tant, deixaria aquesta part una mica aparcada amb el permís del moderador i m'agradaria reprendre la idea que ha llançat la Simona Esclavi, que em sembla que és més interessant. I més que del sector editorial m'agradaria parlar del relat que podem fer del país, que és una paraula molt de moda. De fet, fa poc vaig escriure un article, està a punt de sortir, que parla que el gran triomfador d'aquest curs polític ha estat el relat. És a dir, els polítics no paren de parlar del relat i de com es relata cadascuna de les seves accions, quan el que estan dient és que no han trobat la forma de relatar què és el que li passa al país. Aquest em sembla que és el veritable pinyol, el veritable nucli dur de l'interès que té el sistema editorial, més que el sistema editorial, el sistema literari en aquest país ara. És a dir, saber com els escriptors poden produir relats, poden produir històries, poden produir arguments que siguin veritablement definitoris d'allò que representem com a comunitat i com a país. Tot això ho dic, repeteixo, des d'un punt de vista personal i entenent que els projectes literaris són projectes d'una pròpia persona, és a dir, que no pots situar en les mateixes coordenades a persones que tenen interessos diferents i que tenen idees diferents sobre allò que és la literatura i sobre allò que és l'estètica o la teoria literària. Però sí que passa quan vas a altres països i quan viatges, vas a mítings amb altres escriptors, vas a altres congressos, etc., que veus que hi ha problemes que són comuns a tot el món, és a dir, si parles amb els francesos et diran que el francès s'està acabant i que la influència de l'anglès és tan bèstia que ells no tenen gaire cosa a pelar ja. Si vas amb els italians doncs te diran el mateix, i si vas amb els irlandesos et diran que això d'escriure en anglès està molt bé, però que clar, que ells al costat d'Anglaterra són molt poca cosa, que cada terra fa sa guerra i cada terra té els seus problemes més o menys comuna amb nosaltres. Què és el que passa? Que nosaltres tenim problemes específics que han de ser narrats i que han de ser relatats, i que són, crec, aquella part nostra, que com bé deia la Simona, que es pot traduir perquè fa una aportació. És a dir, si nosaltres no som capaços d'aportar una part de relat intrínsecament nostre, em sembla que no tenim cap mena d'interès per a ningú. Si el que ens dediquem és a repetir models dels altres, el que farem serà copiar una cosa que està malament. És a dir,
no pots intentar repetir un altre èxit sobre la guerra civil o sobre la postguerra, perquè ja està fet. Què és allò intrínsecament que està passant ara aquí? No és un problema fàcil de solucionar, no és un problema que puguis solventar-lo en 2 minuts ni tan sols explicant 2 o 3 tesis fortes o 2 o 3 idees força. Però sí que hi ha uns problemes que són específics nostres i que ens afecten més. És a dir, ho diríem així per posar un exemple. El problema de la desindustrialització. Direu, potser pensareu que és un problema que té una part literària més aviat petita, però és un camp increïblement ric per córrer. De fet, s'han produït diversos llibres en aquest país que han parlat d'això. Però, esclar, és una realitat incòmoda. És una realitat incòmoda. A tall d'exemple, fa 6 anys vaig començar a entrevistar, fa 7 anys, treballadors de tota la perifèria de Barcelona, de tot arreu de Catalunya, per un llibre que es diu Matèria Primera, que anava sobre el món del treball. La crisi econòmica que estem vivint era ja una realitat. Si anaves als polígons, fa 7 anys, quan les pàgines dels diaris el que estaven dient és que tot anava molt bé, les pàgines Salmó, d'Economia, i encara estaven dient que invertissin més, que gastessin més, i eres convidat a tota mena de simposis amb una despesa increïble. És a dir, els catàlegs de paper cuixer eren per les conferències i les nits d'hotel i tot plegat, tot estava regalat. Quan la realitat que es vivia als polígons o que vivies a les empreses, que vivien els autònoms, era totalment diferent. Allà hi havia un relat. Però esclar, era un relat incòmode i que tenia un encaix molt complicat. Mentre no siguem capaços, penso, de produir aquest tipus de relats, de produir aquest tipus d'arguments i de contrastar-los amb una forma social que és la nostra, i aquesta forma la puguem traduir, em sembla que no tindrem cap mena de possibilitat d'en sortir-nos-en. O sigui que, més que pensar en polítiques actives del sector editorial, que també, em sembla que cal definir molt bé quins són els marcs d'actuació d'una possible aportació que podem fer aquí, amb què podem competir culturalment aquí respecte dels altres llocs. Si no és així, em sembla que per molta internacionalització que fem, és a dir, un producte d'aquí, traduït, però que es fa a tot arreu del món, em sembla que tenim molt mala peça al teler.